Manifest de la Vermada 2012. Fins quan? Sí, senyor, fins quan? Fins quan tenen de riure de les persones honrades, senyor Bausà? Pots comprendre que a la festa de la Vermada a Binissalem hagin tingut una cortesia amb tots el president de la Comunitat Balear i Pitiusa, majoritàriament del Partit Popular, i només tu has fet nosa? I el presentes de perdonavides amb cara de befa i esperit de provocació? I de cap befes? I aquí provoques? Arrifes de la llengua catalana pròpia de les illes amb un dret nacional per expandir la que s'ha guanyat el mot de forastera gràcies a l'inflor, l'estufera, la petulància, el despotisme i la incapacitat vostra d'escoltar res pus? El burles de la gent que ha perdut el treball, el sostén de la família i els planys una misèria, 400 euros, amb l'excusa que la saben llarga i duen picaresca. Ni el màxim poca alatxa la diu tan grossa i més inoportuna. A la joventut sense feina, esconyada amb hipoteques, si és acollida a la casa paterna, li heu de llevar la pensió mínima? Te'n fots, santo monest? Precisament tu, que adverties la teva jovenea, se acabó de comer la sopa boba, on colomaries als pares i a les mares? Si en lloc de fer bull l'escoltaves, si en educació, per exemple, senties els pares, els alumnes, els mestres, no ho has fet i et sortiran bunyols i no projectes. Presumeixes que et votaren 198.000 persones i n'aprecies el silenci. Però, i les vides? T'importen de veritat les vides seves? Per què idò n'has consentit i provocat dolor immens i aposta? Escatimes els serveis sanitaris de la gent pobra, de la gent emigrant. Has volgut clausurar els hospitals que els assistien. I fet, si et vols fer, toques indiscriminadament la butxaca dels pensionistes i usuàries de la Seguretat Social i les butxaques obreres i les ciutadanes amb allò que anomenes cèntim sanitari. Cosa ridícula, faltaria més. Una ditada per afegir, de mel. No has afegit els bancs delinqüents fins avui al manco. Has perdut això, sí, fora dies ni bèstia els ajuts de la nostra a l'economia i el gruix d'obra social en col·laboració. Tu, però, ni pruna. Per què no batalles ni punxes quan et pertoca defensar els teus contra els altres? Un tità sembles, opressor de la gent humil, insolent a l'oposició dels vençuts, però mitja tita amb els superiors que han actuat en perjudici del teu poble. Per què no impulses la llei d'exemplaritat representativa que promogui la conducta modèlica de qui sou electes, de qui sou mandatats? Evitaríeu l'arrogància, la mentida sistemàtica i conductes vituperables. Va, anima-t'hi, així pertoca la teva dignitat de president, fes-li honor. Impulses a canvi la llei de Mallorca, la trina d'Europa, contrària ben segur a la preservació del medi ambient. Tindràs, i ho has volgut, un merder nou. Per aquesta grosseria passaràs emblemàticament a la història. Sí, i que Déu la faci curta per estirpar corrent sostentíssim de mal. Tanta pesta de sobre l'illa. Ah, ets de pagar qualcú. Cherchez la femme, diuen a França. Ja escrigué Ciceró fa 21 segles. Com era de trista la victòria electoral, ja que t'obliga a tornar a prebendes als voltors que te l'han finançada. Tu, però, amb un cercar-mes a l'oposició, camuflaràs el mòbil de la malifeta. Ets massa tot sol, amb tot solot pintura, i necessites de gent que t'obligui a escoltar i no els permeti que t'enreviïs. Aquests es respondran a verdes i a madures. Desconfia de l'amenament. Tanta llepa imbecilitza. Arruixa'ls, que has de menester gaiato fort per caminar dret. A Mallorca, grup de persones dignes et farem, amb intenció de ver el cut de l'orella malalt. No és just comportar-te la política d'abusos, de capritxos i de mangarrufes contra els drets nacionals i multiseculars d'aquestes illes i la població seva. Calma, farem política, la del poble. No callarem. Visca!